Bon dia, som els nens i nenes de l'Oriol Martorell de quart de primària i ens hem preguntat, contenen aigua els aliments? Estàvem treballant sobre què necessita el nostre cos per estar bé. Vam trobar una pàgina on els pediatres deien que havíem de beure 2,5 litres d'aigua al dia. Però vam calcular que nosaltres en un dia només bevíem uns 6 gots, que són 1,5 litres d'aigua. Doncs surt aquest litre d'aigua que ens falta per arribar a la nit i estar bé. Vam fer unes hipòtesis d'on traiem l'aigua que no bevem. Vam fer unes quantes, però només vam triar les tres que nosaltres creiem que eren les més importants. La primera és si tenim un magatzem intern que ens aporta l'aigua. La segona és que quan ens dutxem o ens banyem, a través de la pell xucla aigua. I la tercera és que potser els aliments porten aigua encara que no ho sembli. Vam pensar quina era la més fàcil per investigar per nosaltres i vam dir que era la dels aliments. Vam fer diferents grups d'aliments per l'experiment. Els constructors que ens ajuden a créixer, els energètics que ens aporten energia i els reguladors que ens fan que creixem bé. A constructors vam ficar la carn de vedella, la carn de xai, la sardina i el salmó. A energètics vam ficar la patata i el pa. I a reguladors, el maduixot, les bledes, el calçot, el nespre, el suc de llimona i la llet. I aquests són els aliments que vam fer servir per l'experiment. Com que l'any passat estàvem fent un treball sobre els estats de l'aigua i vam veure que s'evaporava, vam pensar que si els aliments en contenen, al cap dels dies s'evaporarà. Per tant, pesarem els aliments amb cura per veure si perden pes, perquè si és així, creiem que l'aigua que contenen s'haurà evaporat. Per fer-ho, agafarem dues porcions de cada aliment. Una porció la deixarem a l'aire lliure perquè si l'aigua s'evapora es pugui escapar. L'altra porció, en canvi, la embolicarem en una bossa de plàstic perquè si l'aigua s'evapora trobi una barrera i es quedi dintre. I aquí preparàvem les mostres del material. Nosaltres vam tallar els aliments en dues parts i en vam treure una miqueta de l'un, una miqueta de l'altre perquè tinguessin el mateix pes. Els nespres, que és la foto del mig, vam pesar molts i vam trobar dos que s'assemblaven molt. Vam retocar una miqueta un i ja pesaven el mateix. També ens va passar amb el maduixot, que aquí no surt. Cada cop que pesàvem l'aliment tapat, havíem de restar el pes de la bossa i en el cas de l'aliment líquid, havíem de restar el pes del recipient. Aquí teniu unes quantes fotos d'uns dels aliments el primer dia, un en una bossa hermètica i l'altre a l'aire lliure. Però una bossa hermètica per què? Doncs perquè no s'escapi l'aire, perquè si s'escapava l'aire se'ns espatllaria tot l'experiment. Nosaltres vam ficar cada aliment dins d'una caixa de plàstic foradada i ho vam tapar amb una xarxa perquè els insectes no s'interfereixin en els experiments. Aquí s'ha d'apretar. Nosaltres també hem pesat cada dos dies o tres cada aliment, i això 5 vegades. Després de pesar cada aliment, vam anotar en una graella les dades del pes. I aquí teniu el model de la patata. Els aliments que estaven a l'aire lliure es van anar assecant i van anar perdent pes. El xai, el segon dia pesava 23 grams i l'últim dia acabem pesant 12 grams. A l'exemple de la bleda, el primer dia pesava 26 grams i el tercer dia ja pesava 8 grams i l'últim dia pesava 3 o 4 grams, que no surt la foto.
Vam veure que, que els aliments que estaven dintre de la bossa, per dins tenien gotes d'aigua i el pes s'ha mantingut força. La columna groga representa els aliments que estaven a l'aire lliure i la columna verda representa els la columna groga representa els aliments que estaven dintre la bossa i la columna verda representa els aliments que estaven a l'aire lliure. Com podeu veure, la columna groga, que són els aliments que estaven dintre la bossa, s'ha quedat gairebé igual. En canvi, la columna verda ha baixat molt en comparació de la columna groga. Les gotes que hem vist dins de les bosses ens fa pensar que és aigua que s'ha evaporat de l'aliment. En tots els casos, l'aliment a l'aire lliure ha disminuït el pes. Per què? Doncs molt senzill. Perquè l'aigua s'ha evaporat, no ha trobat cap barrera i s'ha pogut escapar. Hem pogut comprovar que els aliments tenen aigua. Per tant, si tornem a la pregunta inicial, aquí en tenim la resposta. El litre que ens falta per estar ben hidratats el traiem de l'aigua que tenen els aliments. Moltes gràcies per haver-nos escoltat.